ràpido. Que sí que em coneixeu? Hola. Mireu, tinc 3 anys. I no sé quin color és el petó. Quin color és el petó? Potser taronja, potser verd, potser groc. Però vaig sempre en bici, que vaig molt ràpid, que la Minimoni no té comptes de la Minimoni. Però no sap quin color és el petó. I llavors li diu, mama, quin color és el petó? De tots els colors. Ja està.